Bon dia a tots, benvinguts per aquest nou número del VAP català. Un VAP especial per això dedicat a les festes nadalenques. Així parlarem tradicions catalanes amb un primer document d'una fàbrica artesanal de pasta. Vos farem descobrir el pessebre vivent dia de tet, la pastoral. Magali Pagès, jove sociòloga, nos farà compartir les seves reflexions sobre la supervivència dels particularismes. I acabarem amb el postre, ben segur, és una tradició de Catalunya Nord, la rosquilla. Fa part dels 13 postres de Nadal, la rosquilla és a l'honor d'aquest programa. Mais pas qualsevol rosquilla, la que s'està fabricant a Arles de Tec amb una recepta secreta que tots els industrials proven d'imitar. Parlo evidentment de les rosquilles de Can Turon. I bé, sí, és possible. Uns torrons que fan rosquilles, espieu. És la una de la matinada, Guy Turon, pastisser a Arles de Tec, arriba sol al seu laboratori. Som tot just a un mes de les festes nadalenques i aquests dies l'activitat principal consisteix en la fabricació de rosquilles, gran especialitat d'aquesta casa. I gran secret de família, també. Quin és el secret de fabricació? Un somriure per única resposta, senyal per nosaltres que és hora de deixar el laboratori. Jogui. Ah, Josep. Ça va? Ouais. 4 hores de matí, els obrers per fi tenen dret d'entrar. Cada dia és el mateix ritual. Mai no han assistit a la fase de preparació. Per Joseph i Paul, fa 25 anys que és així. És un secret de família. I el meu pare, que és l'amo i l'ànima de l'empresa familiar, coneix ben bé el secret de les fabricacions. És ell que és a l'obra fa més de quasiment 45 anys que és aquí, que treballa, que fa aquest mestier i que demana un saber fer particular. És per això d'aquí que, per el moment, ell ho sap. Coneixi també els procedits de fabricació, però és ell que és cada dia aquí a l'obra perquè cal començar de bona hora al matí per tot poder preparar, per emprès fer tot aquest treball de dressatge. Per 40 i quelques quilos de rosquí cal a peu près 4 hores una persona tota sola per els fer. Hi ha una tradició familiar dels oficis de boca. El meu rebesavi havia començat el seu mestier de cuiner i pastissier a la vora dels anys 1850. I a comptat d'aquesta data, la família ha sempre continuat dins d'aquests mestiers, cuiner i pastissier. I la pastisseria ha estat creada per el meu besavi, Jaume, poc de temps emprès, els anys 1905, entre 1905 i 1910. I les primeres rosquilles han estat fabricades en aquesta època. I des d'aquesta època quasi res no ha canviat, les màquines tenen aquí una plaça molt limitada. Tot fet a mà. Tot fet a mà. És per això que pren molt temps per els fer. Del moment de la preparació de la pasta al matí, en el moment dels buidats de la caixa, tot se fa a la mà, el glaçatge. Doncs és per això que pren molt temps. Eric i Corinne són la cinquena generació de torrons a fer rosquilles. Uns torrons que fan rosquilles, això és una cosa que s'inventa pas. Però si les rosquilles d'Arles són tan conegudes, és per raons més pragmàtiques.
tutto sono conosciuto per gli gusti incomparabili. Di gusti, in quel momento ancora, sa buffè, con questa finesse e questa pâte souple, che sono le caratteristiche. E io penso che è quello che è all'origine del suo successo, che è il costato fondante che ha un buco. La differenza più importante con le ruschie che fanno gli industriali nel loro costato, hanno un costato un chic granuloso e noi all'opposizione è un costato più fondante. E quindi effettivamente in quel momento tutti gli industriali provano a fare della stessa maniera e con i loro glaciaci hanno tendenza a tappare per il forato per dare l'impressione che sono delle ruschie d'arles come noi abbiamo l'abitudine di fare. Temps, amor i saber fer. Cada dia són 2.000 rosquilles que surten del taller. Un nombre prou sovint insuficient per contentar tota aquesta gent que ve dels quatre racons del país. Per què veniu a cercar les rosquilles? Perquè són les més bones del país. Venen d'un poc per tot, de Perpinyà, de tot el departament i encara de més lluny. I si n'hi ha pas pus, n'hi ha pas pus. És acabat. I en tenen pas. Si venen massa tard, n'hi ha pas pus. A la fin del dia n'hi ha pas pus. I a la fin de la matinada també. Com en fem dos cops, a la fin de la matinada n'hi ha pas pus i a la fin de la tarda tampoc. Cal esperar el dia siguent. Sovint copiades, mai inegalades, les rosquilles de Can Touron no tenen gens menester de publicitat. Janine, la tieta, o Magui, la mare, vos ho diran, la millor publicitat són els clients que la fan. I bé, aquest cop ja està.